L'exposició Sant Adrià, la fàbrica de la llum, obre el programa d'activitats dels 10 anys del Museu d'Història de la Immigració de Catalunya. La mostra explica la relació entre el fenomen migratori i el paisatge industrial de la ciutat, amb les 3 xemeneies com a símbol d'aquest procés. Ens ho explica l'alcalde de Sant Adrià, en Joan Callau. Per recuperar la història recent de Sant Adrià, que és una història molt lligada a la immigració i a onades migratòries derivades dels processos d'industrialització. I l'exposició que fem avui és justament de les grans fàbriques que hem tingut de producció de llum, que inclús a nivell, jo diria, simbòlic, està molt integrat. Aquesta mostra reconstrueix la història de la ciutat vinculada a la producció d'electricitat, tal com ens explica el Francesc Muñoz, un dels comissaris de la mostra. L'exposició intenta lligar 2 temes. Una primera cosa molt important, creiem, l'alcalde s'hi referia, és a recuperar aquesta història del paisatge de la ciutat vinculat a una economia que ha estat aquella de la indústria, però també a un tipus de societat que és la societat industrial. Per tant, reconèixer aquest valor de la societat santatenenca i d'aquest territori on som. Però d'una altra també explicar que això que passa aquí a Sant Adrià és comú a molts altres llocs d'Europa. Per tant, aquí el que expliquem és, en síntesi, la història del segle XX, com els artefactes de la indústria que van fer la metròpolis, les fàbriques de llum que van fer ciutat, van crear el territori que tenim ara, és aquest, no? I crec que convé subratllar que llocs com Sant Adrià van fer el territori que avui anomenem regió metropolitana, produint, alimentant-lo de llum a mesura que hi havia més 600, a mesura que hi havia més televisors, a mesura que hi havia més minipímers a casa per connectar. Per tant, aquesta necessitat d'electricitat venia donada pels llocs que fabricaven la llum. L'exposició així tracta de reconstruir com es van fer, què van significar i com es vivia sota les tèrmiques, i suggereix també que en les 3 xemeneies no només hi ha el passat de la ciutat, sinó pot ser també el futur, invitant així a la reflexió. Però clar, a meitat de la dècada dels anys 80, els artefactes de la indústria comencen a perdre valor perquè la indústria canvia, tenim altres fonts d'energia i per tant doncs, els paisatges de l'energia, els paisatges de la indústria es transformen en llocs d'oportunitat. I per tant aquí ens trobem el segon punt, és a dir, com Sant Adrià té aquesta oportunitat fantàstica que representa tenir aquest vestigi, aquest record, aquesta memòria, però també aquest potencial, aquesta oportunitat econòmica, social, territorial, per de nou tenir un paper en el mapa, que ja no serà el mateix, serà un altre. I l'exposició també entra una mica en aquesta discussió. Quin ha de ser aquest paper, com entre tots, els ciutadans de Sant Adrià, els que prenen decisions, poden una mica raonar sobre aquest futur. Aquesta mostra es podrà visitar fins al 31 d'octubre. A més, per tal de celebrar el 10è aniversari del Museu d'Història de la Immigració de Catalunya, aquest mes de març s'inicia el programa d'activitats 10 anys del MIC. El ventall d'activitats que tindran lloc a les mateixes instal·lacions del museu serà molt variat i comptarà amb exposicions, diàlegs i tallers, entre d'altres. A més, tindrà una doble vessant. D'una banda, la reflexió sobre el fet migratori des d'una perspectiva global i de l'altra, una mirada més local que tractarà sobre la interculturalitat de Sant Adrià. Ens ho explica la directora del museu, la Imma Boig. Nosaltres hem volgut aquest any centrar-nos molt en la ciutadania de Sant Adrià, entre d'altres coses perquè a l'hora de construir la col·lecció no és una col·lecció únicament local. Estem al territori, som un museu municipal i no ho perdem de vista, però òbviament era interessant poder tenir un fons que fos d'una manera tenir una visió global de com podíem explicar aquest discurs. I per tant, aquest any hem pensat que també el museu havia de retre homenatge a la ciutadania més directa i més immediata i més pròxima. Aquesta exposició ja ho és una exposició sobre la nostra ciutat i com som, i la propera, que serà l'exposició que inaugurarem el 20 de novembre, però que és una activitat que comença ara, ja en els propers mesos, està molt orientada també, es diu Diàlegs Migrants, és una exposició que té llarga trajectòria perquè ja l'han fet altres municipis i està molt centrada en aquest cas, en la ciutadania de Sant Adrià, i no volem parlar tant d'immigració com d'interculturalitat, com la nostra ciutadania és un exemple claríssim d'una societat intercultural. La proposta dels 10 anys del MIC té un doble objectiu.
objectiu. El primer, homenatjar a tots els agents implicats en el procés de creació i consolidació del museu durant aquests anys, entitats, espais locals, escoles, universitats, institucions nacionals i internacionals i ciutadans anònims. El segon, apropar el museu a la societat adrianenca perquè el coneguin com un espai propi que reflecteix la identitat de la ciutat, perquè Sant Adrià, es expliquen, és un mosaic de cultures, model de tolerància i convivència.